Benvinguts i benvingudes a la xerrada que fem ara sobre els límits físics o materials al planeta Terra finit i amb béns limitats. Com ja sabeu, doncs, l'objectiu d'aquest espai és posar el debat sobre la constatació que el model socioeconòmic vigent actualment, doncs, basat en el capitalisme neoliberal i el creixement continuat, té un límit físic i material. El desenvolupament econòmic a l'era industrial i amb ell el sistema de benestar sobre el qual està construït el sistema, és un mèrit del sistema capitalista, doncs nosaltres considerem que no, que és conseqüència de disposar d'uns recursos com ara són els combustibles fòssils amb molt poc cost d'extracció i que han generat doncs, molta capacitat de generar energia i que actualment s'estan doncs, acabant. I amb la fi d'aquests combustibles s'acaba doncs, també un model social i econòmic que hem viscut fins ara. D'aquesta qüestió ens en parlarà l'Antonio Turiel, ell, que és físic i matemàtic, doctorat en física teòrica per la UAM, és membre del CSIC i investigador a l'Institut de Ciències del Mar. I és el redactor del blog de The Oil Crash i un dels màxims exponents en el decreixement al nostre país. De retruc, l'ús indiscriminat d'aquests combustibles fòssils que abans esmenaven doncs, ha causat una alteració en els equilibris que configuren el clima en el nostre planeta i generat tota una sèrie d'alteracions profundes amb repercussions mediambientals, econòmiques i socials molt greus. En Salvador Lladó ens parlarà d'aquesta problemàtica. Ell, en Salvador, és ecologista i doctor en microbiologia ambiental i biotecnologia, aposta per la transició verda. Després d'uns anys a la República Txeca, estudiant el paper dels microorganismes en el canvi global, ara des de Catalunya intenta potenciar la recerca en la descontaminació ecològica i els fertilitzants biològics per l'agricultura. Doncs bé, passo la paraula a l'Antonio Turiel. Bona tarda, esteu vingut. Primer de tot vull evidentment agrair a la CUP que m'hagi convidat. Penso que és la tercera vegada que em conviden, és la primera que he dit que sí, perquè també heu de comprendre que mentre jo no estic a Figueres, que és on visc, doncs és la meva dona i els meus soles qui s'han de fer càrrec dels nens. I evidentment aquesta mena de repartició de les tasques no sempre és el més just i el més correcte i en aquest sentit vull reconèixer justament la meva família que m'acolla per poder estar aquí, perquè d'una altra manera no es podria fer. Quan vaig veure el programa em va cridar una mica l'atenció que aquesta xerrada, aquesta taula rodona, es faci encadir dins del context d'ecologisme. Perquè de fet el que jo us parlaré sobretot el que té a veure és d'economia, d'economia i de sistema productiu. El que passa és que dins del que és el discurs capitalista s'està intentant fer veure que els problemes del que ara seguidament us parlaré són temes que queden encabits dins de la problemàtica que hi ha, una problemàtica que no sé dir, això que el Salvador també després us expressarà. Però d'alguna manera aquí el que es pot fer és una espècie de transició de tal manera que el que no es posi en discussió és bàsicament el sistema econòmic que tenim, el sistema productiu que tenim, que és el sistema capitalista, i justament és el que més està en qüestió, perquè evidentment des de la perspectiva ambiental, però ja des d'un punt de vista simplement de la capacitat material de sostenir-ho. I això és una cosa que va més enllà, que és un problema que és molt més transversal, que tenir una determinada opció política, com pot ser l'ecologisme, no? Diguem-ne, un moviment en promoció dels valors que haurien de ser tan evidents que no caldria fer falta dir que un és ecologista o no és, perquè és una cosa que és tan bàsica, tan primordial, que és que tothom hauria de ser, i el que no ho siguis, que hauria de ser un desquiciat, que de fet és el cas. Per tant, a mi m'agradaria més fer un cabí no en el context d'ecologisme, sinó d'ecologia, perquè a més posa en relleu una cosa que és important i és que l'economia és només un subconjunt de l'ecologia, malgrat que dins del discurs hegemònic dominant es pretén fer veure com si l'economia fos una cosa a part de les realitats ecològiques del nostre hàbitat i a nosaltres com éssers vius estan inserits i que tenen les nostres necessitats com qualsevol altra espècie animal. Però bé, deixant a banda aquestes disquisicions conceptuals que penso que són importants igualment, jo el que us vinc a parlar és una mica de quina és la situació actual pel que fa als combustibles fòssils. No? Els combustibles fòssils és una mica el que podria ser la transició vers un sistema energètic alternatiu i com veureu la cosa està tan íntimament lligada amb el nostre sistema econòmic productiu de consum que de fet no és plantejable mantenir una continuïtat de l'actual i evidentment s'hauria de fer un canvi completament radical. Pel que fa a la situació dels combustibles fòssils, el primer dels combustibles fòssils que va mostrar clarament
que se trobava en problemes era el petroli. Ja des de finals dels anys 90, començant del segle XXI, es va començar a veure que hi havia problemes per continuar augmentant el ritme d'extracció del petroli dels jaciments convencionals. Al llarg de la xerrada parlaré diverses vegades del que és el petroli convencional, el cru convencional, que és el petroli, bàsicament, el petroli. El petroli tota la vida, sabeu aquells pous que fan aquelles coses que pugen i baixen i que estan bombejant del subsol, doncs això és el petroli cru convencional, i en distinció d'altres hidrocarburs líquids que es fan servir com a substituts incomplerts, no sempre van bé, depèn de l'aplicació, hi ha molts de problemes i menys rendiment, que són el que es diuen els petrolis no convencionals, no? Bé sigui per la seva forma d'extreure-se'n o també per les característiques fisicoquímiques que tenen, que són moltes vegades molt diferents. Doncs bé, com dic, des del començament del segle XXI es va començar a veure que hi havia un problema per continuar augmentant el ritme d'extracció del petroli convencional, i tot i que es va trigar uns quants anys a reconèixer això, cap a l'any 2005 aproximadament el petroli convencional va tocar sostre, la qual cosa vol dir que ara no extreguem més petroli cru convencional que l'any 2005. De fet, n'extreguem menys. Aquesta falta d'aquest petroli convencional s'ha intentat compensar introduint altres petrolis no convencionals, altres hidrocarburs líquids, que són substituts en moltes ocasions dolents, evidentment amb més impacte ambiental, però sobretot, i és el problema més greu des del punt de vista de la indústria, en un rendiment energètic i per tant econòmic més baix. La necessitat massiva d'introduir aquests hidrocarburs líquids no convencionals el que ha portat bàsicament a la ruïna de moltes empreses que han intentat seguir per aquesta via. En un moment inicial es va apostar molt fort per el que s'anomena incorrectament biocombustibles, no? L'explotació de combustibles d'origen a la indústria agrícola, fins al punt de que en un moment determinat es van adonar que el seu rendiment energètic era bàsicament exactament igual a la quantitat d'energia que s'invertia per obtenir-los, amb la qual cosa no s'hi guanyava energia, amb la qual cosa realment no era una font d'energia i creava molts més problemes dels que solucionaven. En un segon moment es va fer recurs a el que es va dir les sorres asfàltiques o sorres bituminoses del Canadà, que bàsicament el que ha servit és que a part de que Canadà marxés del protocol de Kyoto, és l'únic país que va signar el protocol de Kyoto i que va marxar d'ell, doncs convertís una foresta boreal preciosa en el més semblant a Mordor que existeix sobre la faç de la Terra en aquest moment, una cosa impressionant, a més l'alliberament de moltíssimes toxines i de més, i s'han trobat amb el temps de que de fet el rendiment que té aquest tipus d'explotació és realment molt baix i moltes empreses que s'dedicaven a això realment s'han arruïnat. No sé si us en recordareu que fa uns anys, amb els diners que li van donar Repsol per l'expropiació d'IPF a l'Argentina, es van comprar, i estava molt cofoix a l'època, jo tinc un amic de la infància, un company de l'escola, que ara treballa per Repsol, i estaven superanimats perquè havien comprat Talisman, no? Aquella empresa tan maca, tan gran, canadenca, no sé què, que es dedicava sobretot a l'explotació de les sorres bituminoses del Canadà. Ara mateix Repsol està en un forat financer molt important, està rebent un ajut financer constant de l'estat espanyol per no esfondre's, justament per tot el pes que li suposa aquesta empresa, el Talisman, en comptes d'haver generat els diners que potser els hagués sortit més a compte. Doncs bé, un cop se va verificar que els petrolis bituminosos del Canadà són un fiasco, tenen un rendiment molt baix, se consumeix molta energia per produir-los, se perd molts diners en intentar produir això d'una manera competitiva, és que van arribar al fracking. No? Al fracking també hi ha moltíssima confusió. Heu de pensar que bàsicament quan se'n parla de fracking, en aquests casos el que s'està pensant és en petroli de fracking, recursos dels quals a l'estat espanyol no s'han identificat enlloc, tampoc a Catalunya. Aquí només s'ha identificat el gas de fracking. El gas de fracking és extraordinàriament ruïnós. Les empreses que es dediquen a això, ja l'any 2012 va sortir un article a Nature de David Hughes, el qual mostrava que les empreses estaven perdent diners a un ritme de 10.000 milions de dòlars a l'any per l'explotació del fracking. No és rendible de cap de les maneres, perquè energèticament no és rendible, i si una cosa no és rendible energèticament és impossible que ho sigui econòmicament. Però hi ha el petroli de fracking, que en alguns llocs ha estat mitjanament rendible energètica i econòmicament, però aquests llocs ja s'ha explotat, i ara bàsicament el que queda és la brossa, el pitjor, realment el més residual, i això està causant que les empreses que es dediquen al fracking s'estiguin esfondrant a un ritme de 2 o 3 fallides a la setmana des d'allà fa un parell d'anys, seguint la mateixa tònica de sempre. Heu de pensar que les empreses ja tenien problemes financers importants
fins al juliol del 2014, quan els preus estaven històricament elevats. No? Després del pic de preus que va haver l'any 2008, que el preu va pujar moltíssim, després va baixar i després mica en mica va anar remuntant, van tenir 3 anys seguits, del 2011 al 2014, que els preus del petroli van ser força elevats. De fet, si mires el preu mitjà, és el més elevat de la història, fins i tot descomptant l'efecte de la inflació, el que el preu del barril es mantenia sostingudament per sota de $110 el barril de petroli, com dic, els preus històricament més elevats de la història. Tot i així, segons un informe que va treure el Departament d'Energia dels Estats Units el juliol de 2014, les 127 empreses dedicades a la producció d'hidrocarburs públiques i privades més grosses del món estaven perdent diners per aquestes explotacions, sobretot, a un ritme de 110.000 milions de dòlars cada any. I això quan el preu del barril estava, com estava, com dic, a $110. Ara mateix que està a uns 50, podeu imaginar a quin ritme estan perdent. Encara hi ha gent que defensa, posant-se jaquetes de colors i coses semblants, que el fracking és un gran miracle, és una gran revolució, no sé què, quan ara, avui en dia es comprenem palès, que ha estat una ruïna desastrosa i que ara mateix bàsicament està esperant que el senyor Trump injecti un munt de diners, que hi hagi diners en helicòpter, per intentar mantenir una indústria decadent que no oblidem, sense la qual el nostre modus de vida patiria un trasbals molt important, perquè aleshores seria el moment en què es començaria a veure que la producció de petroli global, comptant tot tipus d'hidrocarburs, estaria en reculada. És molt important perquè a vegades, per simplificar, es diu que està esgotant el petroli. Home, sí, el petroli s'esgota des del dia que es treus la primera gota de petroli, perquè tens una gota de petroli menys, però no és aquesta la qüestió. El problema clau sempre, sempre, sempre és la producció. És a dir, a quina velocitat tu pots treure petroli, si pots treure més petroli al dia o no. I el problema que hi ha ara mateix amb el petroli és que ha arribat al peak oil, al màxim d'extracció. El petroli cru, com he dit, el cru convencional va ser el 2005. Els petrolis no convencionals que s'han afegit per intentar crear tot el que es diu tots els líquids del petroli, semblaria que haurien tocat sostre el 2015, o sigui que ja fa un parell d'anys, que estem en davallada, encara fluixa, però després anirà més forta. I la situació amb aquest declivi de la producció de petroli és semblant al d'una persona a la que li van reduint el sou. No és que d'avui per demà te quedis sense diners i no cobris res, no és aquest el problema. El problema, jo sempre poso el mateix exemple, imagineu-vos una persona que està cobrant 2.000 euros al mes. Dius, ostres, 2.000 euros al mes, jo puc viure molt bé, no? I l'any següent li baixen el sou a 1.800 euros al mes. Dius, bueno, 1.800 euros al mes, bueno, jo puc viure força bé, no hi ha cap problema, no? I l'any següent ja li baixen a 1.600, després 1.400, 1.200, ja es comença a pujar la mosca al nas, no? Després 1.900, 800, 750, 700, és aquesta la situació. Mica en mica, a mesura que passin els anys, la nostra renda energètica, la quantitat d'energia que tindrem a l'any, anirà minvant. Mai no ens quedarem sense petroli, queda petroli per dècades. Si ho mires des del punt de vista de les reserves són enormes, per tots i comptes els hidrocarburs no convencionals. Però la velocitat a què tu els pots extreure, que té molt a veure en que sigui rendible extreure, perquè ara, evidentment, si anem a lo bruto i amb un pic d'una pala comencem a escalar, podem extreure tot, però a quin cost? La qüestió és que tu vols que això sigui rendible. I si vols que sigui rendible, al final has d'acceptar que hi ha una davallada, que hi ha un moment que, escolta, te van pagant menys al mes. I és el que hi ha. I hem arribat al màxim. I aquest és el problema. Llavors, el que realment està en compromís ara mateix és el manteniment d'un estàndard de vida com el que tenim nosaltres, no ens enganyem, doncs molt assentat, molt acomodat, burgès, es podria dir, i com s'està intentant a tota costa mantenir-ho en una situació que cada cop és més complicada. I si la situació és complicada amb el petroli, i el petroli representava la tercera part de tota l'energia primària que es consumia al món l'any 2016, perdó, heu de pensar que amb el carbó sembla que també hem tocat sostre. I el carbó és una mica més d'una altra tercera part. I amb l'urani ja fa anys que es va tocar sostre. Aquí hi ha els proponents de l'energia nuclear, que a banda de tots els problemes ambientals i en molts aspectes l'enorme barbaritat que suposa l'energia nuclear, però deixant de banda això, si vas a la producció d'urani és que fa anys que davalla, és una cosa que és coneguda, però és que fa des del 2012 com a mínim que estan davallada. I el gas natural és l'única que encara té un petit potencial per pujar, però que s'està esperant que arribi al seu màxim en algun moment entre el 2020 i el 2025. O sigui, el que estem parlant bàsicament és que les fonts d'energia que proveeixen el 91% de tota l'energia primària que es consumeix avui al dia al món arribin al seu màxim col·lectiu en algun moment dels propers anys, possiblement l'any que ve.
I aquest és el problema. Insisteixo, el problema és no que deixis de tenir energia, sinó que a partir d'aquest moment cada any vas tenint-ne menys i t'adaptes a això i en un ambient extremadament competitiu. Les energies renovables, evidentment, són el futur, però tampoc no ens hem de ficar excessivament amb els models bàsicament capitalistes, de gran xarxa, pensar en un aprofitament fonamentalment elèctric de l'energia, que no és sempre el que necessitem. Moltes vegades hi ha una confusió interessada entre el que és energia i el que és electricitat. Evidentment, l'electricitat o l'energia elèctrica és un tipus d'energia, és una forma d'energia final, ja preparada perquè el consumidor la consumeixi, però no es diu en tros la majoria de l'energia que consumim. La majoria d'energia que consumim, per exemple, a l'estat espanyol i també a Catalunya, és petroli. És el 50% del que consumim, també en termes d'energia final. L'energia elèctrica, que ja és una energia preparada per ser consumida, representa el 22-23% de tota l'energia que consumim. Aquest altre 78-77% de l'energia final és molt difícil de transformar en energia elèctrica. Hi ha molts usos d'energia que són molt difícils de transformar en energia elèctrica. Com produiràs cimà fent servir electricitat? No sé si heu anat mai a una cimentera, perquè el que fa bàsicament és calcinar roca en un forn que funciona amb gas natural. Si tu vas a uns alts forns, allà es fa servir un tipus concret de carbó per crear la cel·la carbònica, una reacció fisicoquímica amb la qual tu produeixes aquest carbó. A banda de que molts països del món, per exemple la Xina, però també els Estats Units, es fa servir el carbó per les centrals tèrmiques. El petroli és indispensable avui en dia, tota l'automoció privada, que evidentment és un luxe a disminuir, a treure-se'n fins i tot, però també en totes les màquines que fem servir per al nostre dia habitual, és a dir, les excavadores, els tractors, però també els vaixells, els avions, etc. Tot això funciona amb petroli. Hi ha moltes altres coses que funcionen bàsicament amb petroli, carbó i gas. I resulta molt difícil de substituir tot això. I algunes coses són impossibles realment de substituir. Pràcticament impossibles, podríem dir. No, jo dic impossibles directament. Aleshores, en realitat el que hauríem de començar a pensar és com podem fer un aprofitament renovable, no necessàriament sempre elèctric, i com podem fer per cobrir totes aquestes necessitats, aquests problemes que ens planteja una davallada molt ràpida i molt sobtada dels combustibles fòssils, tenint en compte a més que, com dic, les energies renovables, a part de que el model que s'està venent, que no és necessàriament l'únic model possible, està molt orientat a la producció d'electricitat, tenen limitacions que rara vegada es discuteixen, tenen un potencial màxim, no podem extreure tanta energia del medi ambient com ens pensem. La Terra és una gran màquina termodinàmica que ja aprofita l'energia del Sol per coses tan importants com els vents, les pluies, etc. Hi ha un potencial del màxim que es pot arribar a extreure. En particular, un cas que serà fàcil de comprendre, si tu poses un parc eòlic en una zona i el fas massa dens, pots acabar fent divertir el flux d'aire que acaba passant per un altre lloc. Pots acabar desviant els fluxos de l'aire. No? En el cas de la fotovoltaica és un fenomen diferent, però també té, com dic, les seves pròpies limitacions. Vale? Aleshores, moltes vegades estem molt capficats en un model en el que se'ns està fent creure que el que hem de fer és substituir combustibles fòssils a banda del tema de la seva petjada de CO2, que evidentment és un problema molt greu i efectivament és una cosa que s'ha de tenir en compte, però a banda d'això és que el problema és que no es poden substituir, tenen un potencial immens i les energies renovables ni de bon tros podran cobrir tot aquest forat enorme que deixen els combustibles fòssils al darrere. El que realment cal plantejar-se és si realment necessitem consumir tanta energia com consumim. Quan jo vaig néixer, a Espanya es consumia aproximadament una quarta part de l'energia que consumim avui en dia, amb una població que era un 20%, un 30% inferior al que és actualment. Vale? Aleshores, no s'explica tot aquest augment de consum. Es té a veure molt amb un patró de consum capitalista, hiperconsumista, etc. Aleshores, el que s'hem de plantejar molt seriosament és si en comptes d'intentar solucionar el problema que no tenim, que és el d'intentar substituir fonts d'energia fòssils i nuclear per fonts d'energia renovables, intentant transgredir uns límits que també ens marca la natura, límits termodinàmics molt severs, si el que ens hem de plantejar més aviat és si realment necessitem tota aquesta energia. I per això el que ens hem de plantejar és si necessitem realment consumir tota aquesta energia. Sempre poso un exemple, que és el de la típica ampolleta de plàstic amb aigua. No? De fet, el valor real d'aquesta ampolla és el continent, no el contingut. El contingut és aigua. Val molt menys, val molt, per això, però val molt menys que tot el plàstic en què s'ha conformat. Aleshores, consumir una aigua que està transportat per un camió des de vés a saber on, que està allà embotellada i demés, per portar-la aquí, tot el petroli que s'ha consumit per fer perquè després sigui llançada a un cub de brossa, és evidentment un cas de malbaratament, és un dispendi energètic terrible. Però què passa?
que si no ho fem, si no consumim aquestes ampolles d'aigua, hi ha una fàbrica, amb la fàbrica que tanca i els seus treballadors que se'n van al carrer. I al final, quan parlem d'energia, quan comences a anar més a fons, t'adones que al final el que estàs parlant és d'economia, d'activitat econòmica, de model productiu. I és tot això el que cal reformular en una situació de menys energia. Si avui en dia malbratem energia, i creieu-me, malbratem la majoria de l'energia que consumim, no necessitem per cobrir la nostra necessitat ni de bon tros consumir tota l'energia que consumim, però si es fa és perquè té un sentit econòmic. El que aprofita aquella energia pot produir treball, pot tirar un servei, un bé o servei, que això de fet després es computa el PIB, i aleshores guanya uns diners. Aleshores, per fer un canvi en la manera de consumir l'energia, per adaptar-nos a una realitat que ens imposa en els límits del planeta, i no parlar dels límits materials, necessitem un canvi complet del sistema productiu. Necessitem una modificació que no és simplement un pedaç, no és un sistema de regulació, no és un sistema de taxació, d'impostos, no. És un canvi radical, anant a l'arrel del problema, que és el que vol dir radical. Intentant canviar aquesta manera de produir. Si no ho fem, ara mateix el rumb que estem seguint és el de la clatellada, o sigui, parlant a molt curt temps vista. En aquest moment, aquestes empreses que es dediquen a la producció de petroli estan en una situació tan crítica financerament que han decidit retallar de manera molt dràstica la seva inversió en nova exploració i desenvolupament de pous de petroli, fins al punt de que l'any 2015 i 2016 van reduir la seva inversió, si comptem el conjunt de totes les empreses del món, un 46%. L'Agència Internacional d'Energia avisava al març d'aquest any que amb aquesta retallada, si es manté aquest any, té garantit un xoc de preus abans que acabi l'any que ve. Aquest és el nostre escenari. Com reaccionaran els nostres líders davant d'això? Ja us ho dic jo. En un entorn com el d'Europa, en un entorn com el d'Espanya, en un entorn com el de Catalunya, amb la guerra. És el que estan pensant. Ara mateix que tenim Algèria allà al costat, que encara ens subministra una bona part del nostre petroli, que també consumim un 18%, ens subministra el 70% del gas que consumim, els seus pous ja estan indicant que estan arribant al màxim de producció i estan declinant. Què farem? Què farà gas natural? Són coses que us heu de plantejar. És aquest el model que volem per intentar allargar la festa una mica més? Sabent com saben, a més, que les aventures bèl·liques en països productors solen acabar d'una manera desastrosa, destruint aquells pous amb els quals es volia garantir la continuació del subministrament. I després, quan arriben refugiats, no, aquest no és el nostre problema. No dic que sigui el vostre cas, però ja sabeu que és, bàsicament, el discurs dominant de la classe hegemònica política. Hem d'estar preparats per això, perquè aquest és el tipus de solució de pedaç que es pretén posar. Bàsicament el d'emparar-se dels recursos que necessitem per mantenir el sistema tal qual sense fer cap canvi i, si és precís, emparant-nos per la força de les armes, en tot el dolor, el patiment, però sobretot la inutilitat, perquè tot això és una aventura de molt poc recorregut que en el fons el que es fa és convertir-nos en éssers més miserables. Jo crec que podem fer-ho molt més bé que això, des del punt de vista de la ciència, de la tècnica, la física, l'enginyeria, hi ha moltíssimes solucions per consumir-ne molt menys energia, d'una manera molt més eficient, gastant bàsicament el que es necessita per cobrir les necessitats humanes, mantenint un nivell semblant a l'actual, però el que sí que cal, i això ni la física, ni l'enginyeria, ni la ciència en general podrà resoldre, és un canvi del model social i productiu, que això està en una esfera completament diferent que és la vostra. Gràcies per la vostra atenció. Sí, perdó, estic apuntant. Ja està? Sí. Molt bé. Bona tarda. Gràcies per haver vingut, perquè crec que és una sessió molt, molt interessant. Gràcies a la CUP per haver-me convidat. Crec que és un tema que a vegades queda una mica tapat per lo que és l'actualitat política. Hi ha altres temes a parlar i crec que un tema com tan interessant com el que parla l'Antonio o un tema com el que puc relacionar directament com és la producció, extracció i consum de petroli amb el que produeix després, que és el canvi climàtic, crec que s'hauria d'estar potser parlant una miqueta més d'aquest tema dia a dia i no que sembla que queda, no que sembla que quedi reduït a espais minoritaris. R2D2. Què està passant? La playa me hace interferencias. Nuclear. Bueno. No passa res. Seguim.
Llavors, se m'ha demanat una miqueta que introdueixi el tema del canvi climàtic. Jo crec que aquestes alçades, tothom que està aquí ja sap el que és el canvi climàtic, però bé, us faré una frase ràpida a Wikipedia, és a dir, canvis en el clima que són produïts per un excés de gasos d'efecte hivernacle en l'atmosfera. Punto, pelota, és això. Canvi climàtic són canvis en el clima produïts per això. Per què s'estan acumulant aquests gasos a l'atmosfera? Els produïm tots nosaltres? Bé, la resposta és òbviament no, hi ha uns cicles naturals, hi ha un cicle del carboni, el problema és que nosaltres, amb tot el que ha explicat l'Antonio, ja estem col·laborant a trencar l'equilibri, és a dir, no sé si coneixeu el cicle del carboni, que això us ho volia comentar, o sigui, a mi aquesta xerrada m'ha anat molt bé perquè m'ha fet sentir superjove. Quan m'han dit que no podria fer servir PowerPoint, m'ha patat el cap. O sigui, jo estava preocupat, dic, no he fet una xerrada en ma vida sense PowerPoint, i clar, explicar certs conceptes científics amb un dibuixet a vegades es fa més fàcil. Però intentarem fer-ho, ja m'he portat unos papieles, intentarem fer-ho, cicle del carboni. Tenim carboni a l'atmosfera en diverses formes de gas, des de CO2, metà, etc. Què passa? Aquests gasos són consumits pels arbres, per les plantes, per formar matèria orgànica, que són la que aprofiten ells doncs, per fer la fusta, per fer el seu cicle vital, i una part d'aquest carboni en matèria orgànica passa a través de les arrels, això en sistemes terrestres, en els oceans podríem ficar un altre exemple, o sigui, els terrestres perquè és en el que he treballat jo normalment, i una part d'aquest carboni se'n va cap al sol, que són el que en anglès es diu carbon sink o en català embornal, que és una paraula que vaig conèixer fa relativament poc i que és molt bonica, embornal de carboni. Aquest carboni queda allí fins que en algun moment és descomposat a CO2 una altra vegada i torna a l'atmosfera. Aquest és el cicle del carboni. Nosaltres cremant carbó, petroli, etcètera, etcètera, el que estem fent és ficar un percentatge que és relativament baix, pot ser del 5, 10, 15% comparat amb tot el CO2 que es produeix de forma natural, però és suficient com per trencar aquest equilibri i que s'acumuli en atmosfera. Què fa aquesta acumulació de gasos en atmosfera? És a dir, nosaltres el que fem és, o sigui, el que és el sistema solar, el sol, envia els rajos de llum cap a nosaltres, que ens escalfen, una part es queda, l'absorbim, i l'altra rebota i se'n va cap a fora, cap a l'espai. Què fa un excés de gas? El que fa és retenir aquesta calor que s'hauria d'estar escapant cap a l'espai i la torna a rebotar cap a baix. Això el que ens fa és que a poc a poc, anant augmentant cada cop més la concentració, cada cop estem atrapant més calor i es crea el cercle viciós de que cada cop tens més calor dins de l'atrapada sota de l'atmosfera i això ens produeix el que s'anomena escalfament global. Llavors, què produirà? Què és l'efecte que produeix aquest escalfament global? Primer, els runners aquests de Barcelona que surten a les 3 de la tarda sense gorra, no podran. O sigui, prou d'això i sobretot ens produirà, l'altre dia vaig llegir un article al New York Times, crec que era, si no recordo malament, que expressava el tema de què passaria si realment no aturem a cremar petroli, carbó, etc. Si no reduïm les nostres emissions. El tema és que podem crear un escenari molt apocalíptic i explicar-lo. I cap al 2100, si els càlculs de l'International Panel Climate Change de la ONU són reals, doncs potser a 2100 tenim 6 graus més de temperatura mitjana del que estem tenint ara. Això què produeix? Bé, el que explicava l'article aquest és el que haureu sentit mil vegades. Puja el nivell del mar, megasequeres, disminució dels rendiments agrícoles, moviments migratoris de milions de persones, automàticament un moviment migratori, si amb el problema que hi ha a Síria ja mireu com està la situació, imagina't si de cop s'han de moure milions i milions de persones perquè ciutats senceres queden anegades, això és guerra automàtica, és el que deia l'Antonio abans. No? O sigui, per una banda o per l'altra anem cap a escenaris que no són massa positius com a raça humana ni com a espècie que conviu amb altres aquí, no diu res de bo d'en altres. Però ja, automàticament, al cap de dos dies va sortir un altre article dient que, home, no s'haurien d'escriure aquests articles al New York Times perquè això el que fa
és que la gent es deprimeixi i clar, si la gent ja comença a pensar que no es pot fer res, doncs llavors la gent passa a ser inactiva perquè comença a pensar, mira, pues està tot perdut, no fotem res, venga, jauja, i quan peti, que peti tot. Bé, aquestes són les dues visions. La visió de la ciència és que sí, pots fer el discurs apocalíptic o pots no fer-ho, però hi ha una sèrie de lo que va la xerrada, de límits, i la ciència el que t'està fent no t'està dient què passarà l'1 de maig del 2049 o el 3 de maig del 2150, això no, és impossible saber. Quan pujaran suficientment els nivells del mar? No se sap. Sabem que són escenaris altament probables, però no podem dir exactament què passarà. Per tant, crear un escenari apocalíptic està bé, jo sóc molt fan del tema apocalíptic, però s'ha de fer una mica sapiguent que no se sap ben bé el que passarà. Ara, no serà bo, això ho sabem tots. Llavors, què diu la ciència? Hi ha uns límits establerts i això va quedar reflexat a el que van ser després els tractats de París, que hi entraré una miqueta més endavant. Però la ciència diu que estaria bé no superar els 2 graus d'escalfament respecte a l'època preindustrial. I que s'aconsella que no passem de l'1,5. Ara mateix els càlculs són que estem 1 grau per sobre a temperatura global mitjana de l'època preindustrial, però la setmana passada, per exemple, vaig llegir un article a Nature que deia que els càlculs s'havien fet malament i que segurament estem a 1,2. O sigui, que jo què sé, també les dades van canviant. Però bueno, estiguem a 1 o a 1,2, el que hem de fer és relativament el mateix. Llavors, un cop la ciència estableix els límits, la pregunta que ens hem de fer és, els podem assolir aquests límits? És realista pensar que tal com tenim muntat el sistema econòmic i productiu, podrem arribar a frenar l'escalfament global fins a un punt que no sigui catastròfic? Aquesta és la pregunta clau. Llavors, si això ho preguntes a diferents climatòlegs que es dediquen a això, ho sento, però la resposta és no. La resposta és que segurament no es pugui. Llavors, entres una altra vegada amb el tema de deprimir la gent, que bueno, jo què sé, es veu que s'ha de deprimir la gent. Però que no puguem assolir aquests límits no vol dir que no puguem assolir un límit un pelín superior perquè no se'ns en vagi als 6 graus, potser ho parem al 2,2. Sí, la qüestió és que s'ha de fer alguna cosa, hem de canviar les coses perquè encara que el límit es superi, no superar-lo suficientment o quedar-nos el més a prop del límit possible. Llavors, quines són les actituds o lleis o accions que es poden fer per no assolir aquest límit? Jo m'agrada parlar sempre de dos vessants, les vessants que es poden fer a nivell nacional i les vessants que podem fer cadascú de nosaltres fàcil. És canviar una mica els nostres hàbits. L'únic que els nostres hàbits, doncs, òbviament, estan viciats per un sistema de consum en el qual, si més consumeixes, més vales, se't valora per això, i a vegades tirar una mica enrere, baixar marxes, com explicava abans l'Antonio, i certes coses que no són un dret, són un privilegi, doncs començar a eliminar-les de lo que és el nostre dia a dia. Ja sigui conduir excessivament o viatjar excessivament, però bueno, ja entraré una miqueta més detall amb això. Llavors, tema de 2 i 1,5 graus. Això entra als tractats de París. Llavors, m'agradaria explicar-vos una miqueta els tractats de París perquè potser a vegades no queden massa clars i perquè tal com es va vendre el tractat de París, semblava que fos l'hòstia allò. Tots els països junts, Obama, seus col·legues, vam firmar unes coses, tot molt bé. Però és realment allò que es va firmar algo que ens pugui fer realment no superar aquests límits? Home, si comenceu a llegir els tractats de París, la primera frase és, bueno, aconsellem que es baixin les emissions el més ràpid possible. Però això què és? O sigui, ambigüitat màxima, zero vinculació. O sigui, tu no pots començar un tractat històric com és el Tractat de París dient, bueno, estaria bé que la gent comencés a baixar les emissions el més ràpid possible. O sigui, o marquem unes pautes o marquem uns objectius
o allò és paper mullat, és una, bueno, és una cadena de bones intencions escrites en un paper i firmat pues, pels presidents de no sé quants països. Altres temes. Es comença a fer un inventari de les emissions a partir del 2023. Bueno, 2023, estem al 2017. Us explicaré una cosa que us farà veure que el del 2023 és absurd. És a dir, què passa? Tenim un budget de carboni, que es diu en anglès, que és una totalitat de carboni que es pot cremar fins que tu, o sigui, com que la temperatura va lligada, o sigui, l'augment de temperatura va lligat a la quantitat de carboni, si tu calcules que vols augmentar 1,5 graus, doncs pots calcular automàticament quant de carboni s'ha de tirar a l'atmosfera per arribar a aquests 1,5 graus. Bé, què passa amb això? Si seguim el ritme de producció d'emissions actual, el 2022 hem cremat tot el que s'ha de cremar, falten 5 anys. I per arribar a haver abocat suficientment CO2 a l'atmosfera, CO2, metà, etc., perquè arribem a l'1,5. Si fiquem l'àmbit una miqueta més enllà i el fiquem als 2 graus, ens queden 10-15 anys al ritme que portem ara mateix d'emissions. No us ho he dit, però les emissions ara mateix estan estancades, no estan ni pujant ni baixant. Sembla que han fet pic, però clar, l'objectiu de 1,5 amb l'últim estudi, que Visió Científic, deien que per poder aconseguir els 1,5 graus hauríem d'estar a emissions, en un escenari d'emissions zero, al 2026. Estem al 2017. Falten 9 anys i jo no veig per què aposto que anem en el camí que toca per reduir emissions en 9 anys. Llavors, per l'escenari de 2, tindríem més temps. Certs climatòlegs són tirant a negatius amb el tema, jo crec que el de 2 es podria assolir si fem les coses bé. És a dir, un escenari de 2 graus, si hauríem de baixar les emissions a zero al voltant del 2050-2060. Ja no és el 2026, però bé, hem de fer les coses bé. Llavors, i també a vegades, i això queda inclòs dins dels tractats de París, es parla molt d'una tecnologia que s'hauria d'estar implementant, que és la CCS o BECCS, que és una forma d'atrapar carboni, és una tecnologia que s'ha d'estar desenvolupant per atrapar carboni, és a dir, no només disminuir emissions, sinó atrapar-ne per treure'l i tornar-lo a ficar sota terra. Aquesta és la idea, ficar la merda sota la catifa. Aquesta és la gran esperança que tenim segons els tractats de París. Això us ho puc explicar per experiència personal. El meu centre de recerca acaba d'entrar un projecte que tracta sobre això i això està molt verd, però molt verd. I tothom que treballa amb aquest tema diu el mateix. No sabem, primera, està molt verd i segona, no sabem si mai això es podrà implementar a una escala que seria l'escala necessària. És a dir, són tecnologies, és una mica de ciència-ficció en el fons. Llavors, que París es basi en acords que no fiquen res massa vinculant i a més insinuen que el que hem de fer és potenciar una tecnologia que no sabem si funcionarà mai, us ho deia abans, és totalment absurd. Llavors, ara us he plantejat el drama, okay? Això és el drama, llavors jo no puc vindre aquí a explicar-vos el drama i no oferir solucions, perquè llavors seria dramatitzar per dramatitzar. El guai és veure que tenim un problema que és greu, segurament el més greu de la història, això els agrada molt dir als polítics, no? És el problema més greu de la història. Sí, però bueno, anem a fer coses, si us plau. Llavors, què podem fer? És el que he començat abans, no? A nivell nacional, a nivell personal. A nivell nacional, per mi, i això amb la llei que es va aprovar ahir al Parlament de Canvi Climàtic, crec que des de la CUP s'ha fet una molt bona feina. Aprofitant segurament la conjuntura política, hem pogut introduir una sèrie de sobretot per mi és molt important la part de fiscalitat, una sèrie d'articles que van en la direcció de fer una llei que per la meva, segons la meva opinió, abans parlava el Quim, no, del tema de la revolució, per mi si aquests articles s'implementen
de forma correcta, que això serà el difícil, que el que ha quedat escrit en aquell paper realment es pugui, ens deixin implementar-ho com s'hauria. Per mi aquella llei pot arribar a ser una llei revolucionària i un exemple a Europa i a la resta del món. Ara, ens deixaran implementar-la com s'ha d'implementar? Bueno, ja ho veurem. Però què té d'especial aquella llei, a banda d'articles, els articles bonics, de bueno, sí, en l'agricultura hem de fer això, en la ramaderia hem de fer allò, però això no deixen de ser paraules. Per mi, ja us he dit, és la fiscalitat i la taxa al carboni i la de vaixells. O sigui, són dues taxes que ben implementades als que són economistes, jo no ho sóc i tampoc vull entrar en grans discursos economistes perquè com hi hagi aquí algú del TAIFA automàticament farà pregunta, però la qüestió és que tenim una taxa que pot substituir i la missió és substituir el mercat europeu de transacció dels permisos d'emissió. No sé si sabeu el que és el mercat ETS, però és el mercat en el qual es traspassa la llei de lliure mercat, o sigui, el gran lliure mercat, a les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que és, per mi és una cosa de lo més pervers que he vist mai. És a dir, que es puguin fer transaccions amb les emissions i que algú, que no se sap qui, te dona permís per poder contaminar tant com tu vulguis, és dur que això realment sigui l'opció que tenim. Això va entrar el 2005 i el que va entrar va ser, primer, ficar a cada empresa o a cada gran contaminant, perquè al principi van entrar les empreses més contaminants, no? Era que se'ls donava una sèrie de permisos o accions que equivalien cada una a una tona de carboni i això els donava el permís per poder contaminar fins a un cert punt, és a dir, fins que gastessin totes les accions que tinguessin. Però, si es passaven d'aquest límit, podien comprar accions a una empresa que no hagués gastat les seves, per exemple. I a banda es ficava un límit pel qual no es podia superar. Quin va ser el gran error de l'ETS europeu? És a dir, primer, quan va començar el 2005, aquestes emissions, aquests permisos d'emissió es donaven gratis a les empreses, és a dir, no pagaven realment per contaminar. I van ficar un tope tan alt que era impossible que hi arribessin, per tant contaminaven sempre gratis. Això amb el temps es va anar polint, estem al 2016, i bueno, tampoc és que s'hagi... 2017, perdó. Tampoc és que s'hagi millorat massa la cosa. Ara crec, si no recordo malament, que potser un 40-50% de les emissions les han de pagar, a l'altre 40-50% dels drets els hi arriben, els hi segueixen arribant gratis, els topes d'emissions segueixen sent massa alts, per tant segueix sent una llei o un sistema que s'ha demostrat, perquè porta 11 o 12 anys actiu, segueixo pensant que estem al 2016, o sigui, porta 12 anys actiu i no ha funcionat, les emissions no han baixat. Jo ho sento molt, però les emissions d'Europa no han baixat. I si veieu en alguna gràfica que han baixat, és, primer, perquè el 2008 va patar tot, i segon, perquè molta de la producció que abans es feia a Europa ara la fa Xina. Per tant, els hi compten amb ells, però és els productes que comprem nosaltres. Llavors, les nostres emissions, encara que algú us digui que estan baixant o que estan estables, no és real, perquè molta Xina des del 2000 es converteix en el supermercat del món. Llavors les nostres emissions també depenen de les seves i a banda les emissions del transport d'una mercaderia d'una banda a l'altra no es compten. Aquestes no es veu que no valen. Tot el que tema transport d'anar de vaixells, avions, etc. Això no suma per cap lloc. Llavors, l'opció per substituir aquest mercat que podria ser relativament pervers és una taxa al carboni, és a dir, una tona que produeixes, una tona que pagues. Hi ha un preu elevat. És l'única forma, segons els economistes, altra vegada, de que les emissions s'aconsegueixin baixar. És a dir, que el sistema de producció no li surti rentable contaminar i hagi de buscar una altra opció per produir el seu producte o deixar de produir-lo i tirar cap a una altra banda. Però sembla que els estudis indiquen que aquesta seria... Per això, parlant de la llei de canvi climàtic català, em sembla revolucionari que realment això, en un context capitalista com estem, hagi entrat en una llei, em sembla molt bo,
segurament haver ficat un preu de 10 euros al principi, progressivament cap a 30, dona temps a que no sigui un 30 directament i que les empreses poguessin tindre un marge de maniobra per canviar les coses que hagin de canviar, i a banda dels impostos als grans vaixells, no? Perquè el port de Barcelona és la jungla, o sigui, allí allò no es controla res, entren no sé quants transatlàntics, ningú paga res. Per desgràcia, nosaltres no tenim competències a Barcelona i Tarragona i ho comencem a, es començaria a introduir en els altres ports. Però bueno, és un petit pas, per si a l'1 d'octubre tot funciona i funciona bé, en algun moment els ports de Barcelona i Tarragona tornaran a ser de la Generalitat de Catalunya i podrem introduir taxes a qualsevol vaixell que entri per allí. Llavors, per mi això és bàsic a nivell de país, el tema de la taxa de carboni, els impostos, la fiscalitat ambiental. Molts pocs països ho estan fent, nosaltres podem estar contents de, crec que som capdavanters. Què podem fer a nivell personal? Aquí hi ha... Sí, és molt fàcil dir, no, és que tot és problema, és culpa de la indústria. Home, a veure, sí, contaminen molt i són els més evidents perquè treuen xamanelles que van tirant merda a xorro, però és el nostre estil de vida i és com fem nosaltres les coses, està íntimament relacionat amb això. I òbviament li podem donar la culpa a que estem dins d'una roda imparable, que a molts no ens agradaria estar-hi, però hi seguim estant igualment. Llavors tenim l'opció de poder fer petits canvis en les nostres actituds vitals que ajudin a poder fer això, a poder fer un canvi, i aquí és on a poc, si aneu veient, si la idea és que tinguem en el cap que el que s'ha d'atacar és el lliure mercat en les emissions, el gran problema que va suposar la globalització quan es va introduir i el transport de lliures mercaderies per tot arreu, sense tenir en compte que allò té un cost ambiental, i després el creixement de creixement, que l'Antoni ho ha explicat molt bé, però hauríem de començar a pensar que estem consumint massa en qualsevol cosa, ja sigui roba, ja sigui menjar, ja sigui viatges, ja sigui història. Això el cap de setmaneta a Praga, que jo perquè tinc relacions allí ho faig molt, doncs potser jo mateix ho hauria de començar a baixar una mica. Si sempre des de l'autocrítica, és a dir, les coses, òbviament amb la societat en la que vivim, passar a fer un ritme de vida respectuós amb el medi ambient al 100% és molt complicat, ser coherent és molt complicat. Llavors, però bé, s'ha de començar a pensar en que s'ha d'utilitzar menys el cotxe. Jo parlant, o sigui, fa relativament poc que he tornat de Praga i he estat vivint a Barcelona però treballant a Terrassa. O sigui, hi ha ferrocarrils, hi ha Renfe, pots agafar i tirar cap allí. El cotxe és farlopa, o sigui, el cotxe és droga, la gent li dius, no, hòstia, és que m'estalvio 15 minuts si vinc amb cotxe, i què fas amb aquests 15 minuts? Tan important és que t'estalvis aquests 15 minuts en la teva vida, quan en realitat tu vas al tren i pots estar llegint, pots estar dormint, pots estar fent altres coses, no vas putejat, cabrejat perquè el del costat t'està pitant i no sé què. És a dir, el del cotxe, on comprem la roba, com la comprem, d'on venen els productes que comprem, perquè si venen de l'altra punta del món, òbviament la petjada ecològica no és la mateixa que si comprem pomes de l'Empordà. És a dir, el problema aquí és que sempre fico l'exemple del hipster de Gràcia. No? El hipster de Gràcia és una persona que segurament té una consciència social i ecològica nula, però fan el que s'ha de fer. És a dir, van a comprar pomes ecològiques, ells no saben per què ho fan, perquè el seu objectiu és ser guai. Però nosaltres sabem que en realitat ho estan encertant, l'estan clavant. És a dir, comprar coses que vinguin de prop, senzillament, no per ser guais, senzillament perquè no necessiten un avió que vingui des de l'altra punta del món cremant combustible a punta pala. És tan senzill com això. Problema que té això, i és un problema al qual li vaig donant voltes sovint perquè per mi no és fàcil de resoldre. Això ho parlava la Naomi Klein en el seu llibre de Això ho canvia tot, capitalisme versus canvi climàtic. És a dir, com fer que una cosa que és d'una petita elit social que va comprar pomes ecològiques el dissabte al dematí passi a ser un
consum més o menys de classes populars que tenen problemes per arribar a final de mes o directament no hi arriben. Com fem que aquest tipus de consum, que òbviament és més car, el pugui fer tothom? Deixo la pregunta aquí, aneu-hi reflexionant. Però és una cosa sobre la que hem de, i hauríem d'anar pensant. Són productes cars i òbviament no tothom se'ls pot permetre. Llavors, com veieu, a poc a poc i entre línies vaig entrant en el tema del decreixement. Ja no com a individus, com a persones i com a societat. Jo us explico una mica, no sóc, ja us he dit abans, us ho diria mil vegades, no sóc expert en economia, però dins de l'ecologisme hi ha les dues visions i que estan en lluita des de fa anys, i és el tema de capitalisme verd o de creixement. És a dir, canviem el sistema que tenim ara per un sistema exactament igual però basat en renovables, o realment ens fiquem a baixar marxes, produïm menys, consumim menys. O sigui, ho ha explicat l'Antonio molt millor que jo amb el tema de... segurament ens hi veurem obligats. Estem realment preparats com a societat per un decreixement real? Jo us dic, si aquesta conversa l'estiguéssim tinguent al 1980, jo segurament tiraria cap al capitalisme verd. Perquè crec que és molt més fàcil d'implementar-lo en una societat, perquè un decreixement es veu com algo abominable pràcticament, o directament no s'entén, o directament la gent no vol perdre els privilegis que té. Llavors, bé, què passa? Que com que anem super tard, fa 40 anys que se sap que tenim un problema d'escalfament global i no hem fotut res, doncs bé, ara el problema és el timing, ja us he explicat abans. O sigui, si volguéssim quedar-nos a l'1,5, tenim 7 anys o 9 per baixar les emissions a zero. Llavors bé, tenim pressa, molta pressa, i un capitalisme verd requereix les fotovoltaiques, els grans molins d'eòlica, això per produir-los es continua cremant petroli, es continua cremant carbó. Si haguéssim de canviar-ho tot de cop, tu segueixes abocant una quantitat de CO2 a l'atmosfera brutal. Llavors, per mi, l'única opció real és fer la transició verda ecològica del nostre sistema de producció, però a la vegada introduint el decreixement dins de les nostres vides i dintre de la política. Llavors, algo que a mi em sobta, perquè ja us ho dic, porto molt de temps a l'estranger, he entrat a la CUP fa relativament poc, crec que el debat de què volem ser com a partit o grup o de partits o d'organitzacions, etc., jo crec que no s'ha fet. I crec que és molt important que es faci, perquè és que no tenim temps. I algú ha de portar això al Parlament i algú ha de portar això a les institucions. És a dir, si nosaltres mateixos no fem la discussió de quin sistema volem quan parlem de transició cap a una economia sostenible, si volem ser decreixentistes, si no ho volem ser, si apostem per un sistema que canviem tot per renovables, com ha explicat l'Antoni, òbviament s'hauran de baixar marxes igualment, però volem això amb un sistema més just, redistributiu, però sense parlar tant de decreixement. Jo crec que és un debat que s'ha de tindre i que crec que no s'està tenint, i que crec que en els propers mesos i anys ens hi veurem abocats. O sigui, i ara és el moment. Si realment estem per fundar una república, hem de saber quina república volem en temes d'energia, d'economia i de canvi climàtic i de com és la nostra petjada ecològica. I ara és el moment de tindre totes aquestes discussions, crec jo. No hi ha un moment millor. I per això està molt bé que dins de l'escola de l'escola d'estiu s'hagin muntat dues taules que tractaran aquests temes, que són molt interessants i que us donen l'opció també a vosaltres de poder participar, xerrar, i quan aneu a fer quatre canyes, doncs potser us trobeu parlant de canvi climàtic, no? Jo què sé, ja m'agradaria a mi. Però bueno, aquesta és la idea, que crec que és el moment per decidir moltes coses, i que crec que realment, no vull donar un missatge pessimista, jo crec que podem realment canviar les coses, crec que realment podem ajudar com a societat a no superar els 2 graus d'escalfament global,
però hem de fer les coses bé i amb responsabilitat, i ja està, i aquí me quedo. Com heu vist, doncs hem tocat diferents aspectes que jo penso que estan molt relacionats els uns amb els altres, i és el consum i economia per una banda, l'ecosistema en el que vivim per l'altra, que encara que no ens ho sembli, seguim sent éssers vius, no? I això ens fa haver d'interactuar constantment amb el nostre ecosistema. Vinculat tot això al concepte de política i revolució, i per això nosaltres, a l'hora que ens vam plantejar l'escola d'estiu, vam tenir clar que l'ecologisme, el decreixement, havia de sortir al debat, i per això hem muntat aquestes xerrades. I per altra banda també, doncs, el valor de la ciència, no? Que d'alguna manera és una de les petites esperances que podem tenir ara en el moment actual. Jo sí que et vull respondre a la pregunta que has fet, perquè d'alguna manera estic super d'acord en que nosaltres el minut zero, diguéssim, la clau la tenim en el nostre model de consum. Sí que realment estic d'acord en que hi hauria d'haver una revolució, no? I un canvi de model social, i sense de vergonya dir que som decreixentistes, que no volem un capitalisme verd, però bueno, l'hem de tenir aquest debat i per això estem aquí. Però d'alguna manera els nostres avis dedicaven el 70% del seu esforç, de la seva feina de treball, a vestir-se, no? A tindre els aliments i l'energia per sobreviure. Nosaltres dediquem una part molt, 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 molt petita del que guanyem, dels nostres diners, a com ens alimentem. El problema el tenim que el decreixement potser no ven molt, no? No és molt de marketing, perquè són molts sacrificis els que d'alguna manera, doncs, hem d'assumir si volem anar cap a aquest model. Però la clau és aquesta, de dir, perquè necessito un iPhone, potser els diners me'ls haig de gastar, o les meves hores les haig d'invertir en tindre un hort. Clar, però quan estàs bombardejadíssim... Sí, no, però vull dir, quan estàs bombardejadíssim o bombardejadíssim d'estímuls, compra't l'iPhone, sembla que allò sigui que se t'acabi la vida. I perquè has de tindre allò i has de tindre allò. És un discurs ampli i crec que això sí que s'ha tractat moltes vegades, no? De com ens afecta el consumisme directament ja en com construïm les nostres claus neurològiques dins del cervell. És que és droga. Llavors, clar, te trobes en situacions en què és difícil sortir d'allí, sí. Vale, bé. Ara passarem al torn de paraules del públic. Tu coordines el micro, Aina? Vale. Doncs qui vulgui parlar, que li diem ella. Vale. Allà al final. Aquí? Allà, perdó. Sí, tranquil. Bueno, com que es tracta de límits, anirem al límit. A veure, i la meva pregunta aniria pel deuteri. El deuteri... Aquí a la Terra arriba en quantitats insignificants, però a la Lluna hi ha en grans quantitats. A la Lluna? Sí. No, a la Lluna el que hi ha és l'I3. L'I3, bueno. És el mateix. Val. Fa uns 10-12 anys, sí. La Índia va tirar el primer satèl·lit, va entrar a la carrera espacial, i la pregunta de per què era per anar a buscar aquest material i poder-lo baixar a la Terra. Llavors, la meva pregunta era, segons tinc entès, expliqueu-me, que era una energia neta que amb 100 quilos hi havia per molt de temps d'energia neta per planeta. Com està en aquest moment el tema de la investigació de l'explotació d'aquest material? De l'Heli-3? Bueno, a veure, l'Heli-3 és un isòtop radioactiu de l'heli, no de l'hidrogen, amb el qual es pot generar certa quantitat d'energia mitjançant una reacció de fusió, evidentment en un reactor de fusió que no existeix i per les energies implicades i l'emissió de neutrons implicada seria una mica complicat de construir. És veritat que a la crosta de tot el que és la part més superficial de la Lluna hi ha grans quantitats de L3 degut a algun barrejament intensiu de la radiació solar que bàsicament
moltes vegades les flamades solars contenen heli perquè són dels subproductes, hi ha gran quantitat. De fet, si ho mirem en termes energètics, hi ha molta més quantitat d'urani al mar que, diguem, termes energètics, que heli 3 a la crosta de la Lluna, i a més és més fàcil d'extreure. Vol dir més fàcil d'extreure, vol dir que no es pot extreure d'una manera que sigui energèticament rendible, i és exactament el que passa amb l'heli 3 a la Lluna. És a dir, tu quan vas a l'heli 3, el problema de l'heli 3 a la Lluna, com passa amb altres molts materials a la crosta terrestre, l'urani dissol dins del mar, és que les concentracions són extraordinàriament baixes, i pensar que nosaltres podem allà i d'alguna manera pelar tota l'escorça de la Lluna per extreure l'heli que ens interessa és completament absurd. És a dir, estem parlant d'unes quantitats d'energia monstruoses que són infinitament més grans, però d'ordre d'un milió de vegades més grans, de l'energia que després, si poguessin tenir un reactor aquí i fer la reacció, es podria aprofitar. Perquè normalment les reaccions de fusió que s'intenten fer són més aviat en deuteri, en triti i en deuteri, perquè són menys energètiques, són menys perilloses, no? A part de tot. No? Però com dic, el problema de l'extracció implica, moltes vegades la gent té la impressió de no, anem a la Lluna, i anar a la Lluna implica una despesa energètica tan absolutament brutal que fa 50 anys que no han tornat a fer. I és per algun motiu, no és una casualitat. Pensant que podem fer una operació de mineria en un asteroide o la Lluna és no tenir idea dels ordres de magnitud monstruosos que això implica. Hi ha un post al meu blog, moltes vegades va referir a això, no? Si entreu al meu blog, hi ha un post que es diu Una mina en la Luna, justament, i que allà s'analitza tot el cost. És absurd, no. És un nonsens. Jo penso que una cosa que pot passar, que aquí se'm preguntin, ah, per què no fem una solució energètica que és XH o jo que sé, liter o no sé què cosa més, no? I tal. I moltes vegades aquestes coses ja estan estudiades, i si no s'estan implementant, és per una cosa que moltes vegades no s'ha de tenir en compte, que el cost energètic, jo no diria el cost econòmic, el cost energètic que implica fer això és molt superior al retorn energètic que es pot obtenir, i és clarament el cas de l'heli 3 a la Lluna. Que se n'ha parlat, sí, se n'ha parlat de moltes coses, com extreure metà de titan o com extreure, jo què sé, moltíssimes altres històries que a la pràctica no es poden portar a terme. Hi ha uns japonesos que han desenvolupat un prototipus de xarxa enorme, gegantina, per extreure l'urani del mar, aprovechant el Kuroshi, un corrent molt fort que passa al costat del Japó. No es pot fer, no té gaire sentit, de fet no es fa. Si us sembla, ara farem totes les persones que tingueu preguntes del públic les feu ara i llavors les intentarem respondre totes juntes, vale? Val, jo vaig a polemitzar una mica, No, perquè el tema crec que ho requereix. Jo estic d'acord que la taxa energètica de retorn de les extraccions és descendent, això és claríssim, però hi ha un punt. En tot el debat no ha sortit la dialèctica de classes. O sigui, no és clar que tothom gasti la mateixa energia. No sé si heu vist la pel·li Soylent Green, Cuando el destino nos alcance, los ricos tenen aire condicionat, tenen agricultura i els pobres passen calor i s'han d'encendre la llum movent una bicicleta. No? És una pel·li dels 70, no? Que no parlava de canvi climàtic, però parlava d'altre tema. Per tant, jo crec que és molt important introduir aquest punt, perquè ja perquè parlem de revolució, hi haurà gent que tindrà energia i hi haurà gent que no la tindrà. Després, crec que hi ha un altre aspecte clau, això pita molt, que és que si cremem el que hi ha, nos vamos antes al hoyo. O sigui, no és qüestió de que si s'acabarà abans i llavors tindrem una crisi energètica de l'hòstia. És que si cremem el que hi ha, estem fatal. O sigui, si continuem al mateix ritme, ens anem als runaways aquests de que no pararem als 2 graus ni a l'1,5, ens anirem a un runaway que, pues, un runaway que vol dir un cicle de retroalimentament positiu, sí, en el qual a cada grau de temperatura que s'emeti, pues, hi tindrem més grau, no? I llavors anem aquí. Llavors jo no crec que, o sigui, està claríssim que la Terra és una esfera autocontinguda i que els recursos són els que hi han. Però crec que des del punt de vista de l'ecologisme polític i del radicalisme, com ha dit l'Antonio, hem de dir claríssimament que o fem, utilitzem l'energia que tenim ara per canviar, o no val el peak oil, perquè el peak oil vindrà, però ells aniran a seguir la parranda fins al final, i aniran a l'Antàrtida, i aniran a Groenlàndia, aniran on faci falta a agafar els recursos que hi hagi. A la Luna. A la Luna, també? No ho sé. A la València. I després hi ha un punt. Jo soc decreixentista, però estic en contra del discurs que ha fet el company. Totalment. Perquè el decreixement no passa perquè siguem més austers nosaltres.
Pera, sí. No, no, clar, no, però per això, perquè nosaltres consumim un 10% de l'aigua, fem un 12% dels recursos, el nostre transport normal, el nostre, és un 14 o un 13% de l'energia. Per tant, la classe treballadora no tria el que consumeix. O sigui, no podem convèncer a la gent de ser decreixentista dient-li has de tenir menys, però si jo em compro un pantaló cada dos anys, em porto samarretes aquí, no sé què, o sigui, al final la penya, què gastem? Què gastem? Les canyes que ens fotem? No, és veritat. No, diem-ho. Quantes? No, clar, no, però diem-ho clar, diem-ho clar. La vida, o sigui, ja, el latuix, austerificació, perquè és un pijet de París, i hi ha el Georgescu, un romanès, i el Georgescu no parla d'austerificació de la societat, parla d'austerificació del sistema. Punts del sistema que han de decréixer, estructures com l'aparell militar, el transport marítim, com tu molt bé has dit, moltíssimes coses que han de decréixer, però el consum humà de les persones ha de garantir. Nosaltres li podem dir a la gent d'Àfrica que ha de decréixer el seu consum? No. Clar, no, per tant, jo crec que és molt important... Deixa'm que t'ho expliqui, no, home. Però jo volia polemitzar en aquest punt, perquè si el discurs de decreixement és d'austerificació de la gent obrera, no podem fer la revolució, perquè la gent dirà, más pobre todavía, no puedo, hombre. Sí, és no? La... sí, clar, sí, sí. O sigui, en aquest punt, i llavors, en aquest punt, austerificació, i en el tema de l'Antonio, del peak oil, jo crec que el punt del peak oil s'ha de dir, però ha d'haver una prevenció prèvia. Si cremem el que hi ha, és molt pitjor encara. Sí, bueno, espera, fem tots ronda de preguntes i contestem al final? Sí, millor. Sí? Contestem després. Bé, se sent? Aviam, jo em penso que particularment estem en una crisi que no és una crisi financera ni econòmica, sinó que és una crisi que va més enllà, que és una crisi de valors. I en aquesta crisi de valors el que hi ha és darrere, doncs, el manteniment d'un estatus social capitalista on els més rics seran cada vegada més rics i els més pobres cada vegada més pobres. Llavors, per mantenir-se cada vegada més rics, el que fan és bombardejar-nos a base de màrqueting per consumir i arribar a l'hiperconsum. Llavors, jo crec que tot passa per una racionalització, per una moderació i una racionalització del consum. Penso que va per aquí la cosa. I respecte a lo que seria les fonts energètiques, tinc un dubte que ha comentat ara el company, el projecte ITER, que fa uns quants anys se'n parlava molt, que amb un sol reactor al sud d'Europa, a França, abasteix d'energia elèctrica a mitja Europa, i ara no se'n parla tant d'aquest projecte, d'aquest reactor de fusió del projecte ITER. Només això. Hola. Bé, jo anava una mica per un cantó semblant a l'Òscar de parlar, si parlem de decreixement, el que hem de parlar no tant de decreixement sinó de repartiment, o sigui, veure que, on es consumeix en excés i veure com es reparteix d'una altra manera i no es consumeixi. No? Jo, per altra banda, sóc enginyer i em dedico a les renovables i em dedico al món de l'energia. I, bueno, clar, el tema del capitalisme verd, bueno, ja per el que he dit abans, que el que s'ha de treballar és el repartiment, per tant el capitalisme no lliga, i l'una de les coses bàsiques que s'han de treure és les nuclears. Per què? Perquè sense les nuclears, i amb les nuclears en funcionament, no podem fer transició energètica. Almenys aquí a Catalunya, que l'energia és més del 50%, l'energia nuclear cobreix més del 50%. De lo que és la generació elèctrica. Va, vols fer amb gas natural, eh? Llavors, no, jo... Ah, que sí. Jo crec que... És un 20, has dit. La nuclear aquí a Catalunya està entre el 50% i el 60%. I en canvi les renovables no arriben al 8%. I no hi ha manera de fer el canvi perquè la nuclear es menja tota la base i de les que estan regulant, les renovables en principi actualment no regulen, els enginyers estem treballant, o molta gent, però jo en especial també estem treballant en aconseguir que siguin regulables, tot el tema de regulables a renovables, però mentre en aquest procés el que s'ha de fer és anul·lar això, tal com ho han fet els alemans, que ara tenen una bestiesa
de CO2, que deixen d'anar molt CO2, però estan fent un revertiment molt important del seu sistema energètic. No. No és veritat, però bueno, després parlarem. Sí, lo d'Alemanya, ojo, eh? Això és que era una formiga, perdona, és que m'ha caigut. Bé, jo sóc el Marc i bé, bàsicament volia entrar a tractar dos temes principals. El primer és una crítica potser al fet de que ara mateix s'està fent, si no m'equivoco, una altra taula que és de turisme. Si no m'equivoco, explotació turística als Països Catalans. I penso que és, bueno, que és una llàstima perquè probablement molts dels aspectes que es tractin en aquesta taula de turisme es podrien implantar perfectament aquí. I en realitat el turisme és una altra nova, diguem-ho així, una altra nova manera que té el sistema d'apretar aquests límits i posar tot el nostre sistema medioambiental amb més risc. No? I això també ho veiem aquí a Vilanova. En realitat, un dels ports que tenim aquí al costat és un dels receptors de creuers actualment, ja rep creuers, i és un dels primers projectes que té la Generalitat de tirar endavant és explotar, no? Exportar els creuers que hi ha a Barcelona a altres ports del Principat. Llavors penso que bé, que és una llàstima i que potser un altre cop podríem intentar lligar-ho més, i això està molt relacionat sobretot amb la visió que des de la CUP tenim del canvi climàtic i també de l'ecologisme. A vegades ens costa molt, jo sempre li faig la broma, i sobretot a vegades li faig la broma al Salvador, i del tema de les ampolles, no? I els gots de plàstic, no? És una assemblea nacional de la CUP i són gots de plàstic d'un sol ús, no? I llavors et replanteges una mica, ostres, alguna cosa estem fent malament, també des del grup de territori i de diversos grups de treball de medi ambient, perquè tinguem aquesta situació. I per tant, aquí entra un tema molt important, no? Que és com enfoquem des de la CUP a totes aquestes problemàtiques, no? I també entra un tema molt important, que és en aquest cas la llei de canvi climàtic. Nosaltres crec que hem entès sempre que la llei de canvi climàtic és en realitat el nostre aturador, és el nostre mur de contenció del gran capital, que el que intenta bàsicament és depredar tots els recursos naturals i treure el màxim rendiment possible. La llei en realitat és això, i les taxes implantades és per això, és un aturador, és una barrera, és un mur de contenció, és la trinxera que hem cavat per tal d'intentar el màxim possible limitar. I limitem en base a una taxa. Aquí potser l'hauria de fer una correcció en Salvador respecte a la taxa d'òxids de nitrogen. La taxa d'òxid de nitrogen, tal com està plantejada actualment, que encara s'ha de redactar, és una taxa que s'aplicaria només al port de Barcelona. El port de Barcelona actualment, perquè ens fem una idea i també entra una mica en el tema del turisme, estem parlant de que rep al voltant d'uns 700 creuers l'any i en total, calculant la taxa, més o menys sortiria que anualment estem parlant d'uns 6-7 milions que es recaptaria. Per tant, bé, en principi és només el port de Barcelona, i en futur s'hauria d'extendre altres tipus de ports. No? Llavors, bàsicament, aquestes taxes el que ens permeten, i crec que amb això també estic molt d'acord amb en Salvador, és molt revolucionària, jo crec, si s'aplica, són taxes que limiten molt el que seria l'emissió de gasos d'efecte hivernacle i d'òxids de nitrogen per l'impacte que té sobre les empreses emissores, però és només un aturador. I aquí és on, des de la CUP, hem de crear els espais, hem de crear aquestes zones de treball comú, cooperatiu, que ens permetin crear sobiranies en tots els béns comuns que tenim. No? I en aquest sentit, sempre m'agrada molt explicar, jo soc un tio més de mar, i sempre m'agrada molt entendre tot el que és el nostre litoral, els nostres mars, i en això també la nostra atmosfera, com un bé comú. No? Un bé comú del qual aquestes empreses, si no poguessin fer ús d'aquest bé comú, no podrien fer la seva activitat normalment. I això ho veiem, per exemple, amb el tema del turisme, i torno una mica al turisme i sóc recurrent, però el turisme necessita de la platja, necessita de l'atmosfera, necessita dels nostres mars per poder realitzar la seva activitat. I per tant, crec que com a CUP hem de començar a crear aquestes sobiranies per tal de teixir nous discursos que lliguin tot, no? I lliguin tot també una mica amb el que estan dient ara amb l'Òscar de justícia social. La lluita del canvi climàtic és també la lluita per la justícia social, contra les desigualtats socials. Una cosa no va deslligada de l'altra i, per tant, la visió i la lectura de la lluita de classes ha d'estar intrínsecament lligada al canvi climàtic, perquè, com bé sabem, els principals, els principals receptors de les externalitats negatives que genera aquest sistema productiu són les classes populars. I, per tant, crec que, primer, estic molt content de que com a escola de la CUP d'estiu
surtin aquests temes, que estiguem parlant d'aquests temes. Crec que amb la mesura que hagin passat els mesos, processos constituents, etc., etc., això haurà sortit encara més, i espero que sigui el primer pas, no?, per anar introduint aquests discursos en el dia a dia dels nostres nuclis. Deixa'm, si us plau, contestar un moment. Crec que no hi ha més prou. Vale. És només perquè ja ha sortit dues vegades i vull que quedi això clar, perquè el noi polèmic, molt bé, molt a tu rotllo. I el Marc, heu dit exactament el mateix, i els dos teniu raó. És a dir, la justícia social va íntimament lligada a la justícia ambiental, no n'hi ha una sense l'altra. I per mi la justícia social no és que estigui al mateix nivell que l'ambiental, sinó que està supeditada a. És a dir, una depèn de l'altra. Per tant, no hi ha res que generi més desigualtat que el canvi climàtic, a nivell de països i a nivell de classe social. Amb això, si hem entès que estava parlant de les classes populars havien de decréixer, no, o sigui, els que han de decréixer són els que consumeixen més, les classes mitjanes altes, etc. El que ja consumeix molt poc, doncs, home, donem-hi un marge, no? Entenc el que dius i teniu tota la raó. Ja anava a parlar de justícia ambiental, però com que no tinc PowerPoint, doncs me despisto. Sí, sí, sí. Hola, soy la Bea Cantero de Mujeres Palante, una asociación de emigradas que estamos en Barcelona y Hospitalet. Yo quería aportar un elemento más que tiene que ver justamente con pensar que no solamente el eje de clase, que sí, que evidentemente el tema de la clase trabajadora hay que considerarla y en eso coincido contigo, pero también creo que es importante pensar que estamos hablando desde una situación de privilegio que nos otorga estar viviendo aquí en esta Europa que tiene unas condiciones que no tiene el sur global. Y estoy pensando entonces en lo que significa en esto de la justicia social todos los daños que producen las transnacionales, las multinacionales y todas las luchas que están dando los pueblos indigenistas hoy en día, por ejemplo, los pueblos en Colombia que están luchando contra el extractivismo, con lo que significa sacar sus bienes y destruir las comunidades, o en Chile o en tantos lugares. Y no sé, alguno de ustedes dijo que iba a pasar que no tendríamos el acceso, digamos, la clase trabajadora a la energía necesaria y los, evidentemente los otros sí, los ricos sí. Y esto ya está pasando, o sea, en Pakistán, en muchísimos lugares. Yo viví en República Dominicana que nos cortaba la luz 5 horas al día. Sí, sí. O sea, esto es real, es ahora. Y por eso es importante tener esta mirada más global y realmente darnos cuenta que por muy clase trabajadora y por muy todo lo que queramos, estamos en una situación de privilegio porque estamos en Europa y estamos consumiendo unos recursos que otros lugares del planeta no tienen y hay que ser muy consciente de esta situación, solo eso. Qui més vol fer preguntes o demaneu tornar ara perquè així després podran respondre. Vostè també volia? No? Tenim fins a 3/4, eh? Bones. Jo... Després fem una canya ja d'això. Lligar un parell de temes, que igual el company també ja tret d'aquí, és el tema de les taxes, igual jo també, no? Dins de la ignorància, però em sona a la consigna aquesta de qui contamina que pagui, no? És una mica una consigna també vinculada a aquesta impunitat, no? De que a sobre els hi surt tot de gratis, no? Uh-huh. Però clar, la pregunta és que, no? Que entenc que també s'ha reflexionat això, quin és el límit d'aquesta consigna, no? Perquè si d'aquí el que es tracta és de baixar els nivells de contaminació, sí, fer pagar si contaminen sembla que sigui una manera de que s'ho pensin dues vegades, però en el món on vivim, on les empreses tenen moltes maneres de rendibilitzar beneficis, no? El més lògic és pensar, bueno, apujaran el preu dels creueristes per pagar el que els hi fem pagar i vindran creueristes amb més alt poder adquisitiu o bueno, no? També vinculat a qui s'ho pot permetre o no. I això vinculat a també, entenent, no? Aquí s'ha dit abans que hi ha xerrades que es vinculen de les que es fan aquí a l'escola, perquè precisament tenim un problema de sistema que va tot vinculat, i hi ha una altra xerrada que és sobre poder corporatiu. Aleshores, clar, la meva pregunta és, entenent que nosaltres ens pensem o somiem amb que tindrem el poder d'un estat, fins a quin punt
tenint, si arribem a tenir el poder d'un estat dels Països Catalans o el Principat de Catalunya, tal com estem inserits en la regió on estem inserits dins del món, amb envoltats de qui estem envoltats, i el poder econòmic o el poder de les empreses de l'energia, de qui són o qui té la capacitat d'explotar segons què, quin és el comerç internacional perquè ens arribi gas o petroli de no sé on, fins a quin punt, arribant a tenir aquest poder en aquest estat i tenint una mentalitat decreixentista sense tenir aliances internacionals que vagin en aquesta mateixa direcció, fins a quin punt podríem fer que la nostra societat, doncs això, no? Poguéssim rebaixar aquests nivells sense que se'ns generés un boicot o sense que les grans empreses ens... A Venezuela intenten fer uns canvis petits i els hi munten un Cristo de Déu. No sé si aquí ens trobaríem... No sé si s'ha pensat en això a l'hora d'aplicar també polítiques dins del medi ambient. Vols, Antoni, si vols començo jo amb dues respostes i... Falta una? Hola, jo volia comentar que realment cal fer arribar la filosofia del decreixement a tot arreu i a totes les classes socials, perquè crec que el decreixement és una cosa que ens implica a totes com a éssers humans, més enllà de la classe social. Llavors, hi ha molta classe obrera també que va als caps de setmana a les grans superfícies comercials a consumir de forma irreflexiva. O, per exemple, també hi ha molta classe obrera que se'n va de creuer a l'estiu o agafa els vols de baix cost per viatjar. Vull dir, llavors, cal fer una reflexió per tothom. Vull dir, jo no exclouria o no diria la classe obrera no ha de consumir menys. No, vull dir, hem de ser autocrítics també i pensar que segurament s'ha de fer pedagogia, bàsicament. I més que res per fer que el nostre sistema de vida sigui més sostenible. I això ens implica tots com a éssers humans. Ja està. Sí, hola. Ens ha sortit aquí una expressió, per part vostra, que era la de canvi global. Jo, per exemple, trobo una mica a faltar que es facin plantejos tan radicals, valgui la paraula que heu fet servir vosaltres, com els que heu fet servir avui, però amb una visió com més global, o sigui, que d'alguna manera contemplés, doncs, per exemple, el problema de la sobrepoblació, relacionar-ho amb els problemes que vosaltres expresseu, el de la gran extinció d'espècies que estem vivint ara. Els biòlegs parlen de que en 100-150 anys podem acabar amb el 50% de les espècies d'aquest planeta, amb el de les noves malalties que estan apareixent, amb l'esgotament d'altres recursos materials com pot ser el liti, altres recursos estratègics i tal, que tot això d'alguna manera seria interessant poder fer plantejos que ho contemplessin i ho interrelacionessin tot, per veure la gran dimensió del problema que ens està caient a sobre. No només és el del canvi climàtic o de l'oil crash, sinó que el problema és molt més gran si sumem totes aquestes petites parcel·les. En el fons estan, tot, estan interrelacionats. Sí, sí, el que passa que seria interessant, no?, que algun dia també fins i tot a l'escola d'estiu d'on es plantegés a nivell global tot. Mm. I parlant de globalitat, doncs, una de les dubtes que em surt és què fem amb el tercer món. També d'alguna manera algunes intervencions hi han apuntat cap aquí. És fàcil o relativament fàcil que des del primer món puguem plantejar-nos coses com per exemple els que s'estan plantejant a Noruega, a Holanda, que és simplement dir a partir de l'any 2020 i pico, doncs prohibim la venda de cotxes amb combustibles fòssils i comencen a vendre's només cotxes elèctrics. Allà ho poden fer, però a Nigèria i a Senegal... Com ens ho plantegem això? Perquè el problema és planetari. Podem estar solucionant poder el problema a nivell local o a nivell nacional, com tu proposaves, però el tercer món és el 80% del nostre planeta. Com ho faran? I parlant d'això, dels cotxes elèctrics, m'agradaria saber també quins pros i contres hi veieu com a estratègia, com a solució en relació al tema aquest dels cotxes elèctrics. I per acabar, tu, per exemple, feies propostes en relació a fins a quin punt nosaltres com a consumidors som responsables o no, podem influir més o menys. Jo, per exemple, som molt més partidari de prohibir directament. Jo també, però no ho volia dir tan clar. Sí, i penso que és una paraula que no ens agrada als partits d'esquerra, però que tard o d'hora potser s'ha d'aplicar en situacions d'urgència com la que ens ve a sobre. Per exemple, a les ampolles que en aquest moment teniu a la taula, doncs no seria gens difícil prohibir-les i substituir-les directament per les ampolles de vidre i punt.
Seria difícil. Seria una proposta, no? Sí, no. O el consumidor que té tanta feina a l'hora d'anar a la botiga i anar mirant l'etiqueta per saber si és un producte de proximitat o no ho és, etc., doncs directament dir no, els productes que no siguin de proximitat es prohibeixen a nivell comercial i s'ha acabat. O sigui que les coses, penso jo, el que s'ha de fer és fer-les fàcils pel consumidor. No li passem la pilota al consumidor perquè penso que això també és una estratègia de la dreta, de dir no, si la culpa és vostra, el que hauríeu de fer vosaltres és no consumir i així acabem el problema ambiental. Tiro? Tenim només 10 minuts de temps, o sigui que 5 a d'un i... No, jo fins i tot menys, deixaré més temps a l'Antònia, perquè és que tinc, ha sortit diverses vegades i crec que tinc un exemple que fa veure una mica de què va el tema quan parlem del Tercer Món, com s'estan desenvolupant, què és justícia ambiental, què no. Crec que va ser l'any passat, va sortir el documental aquell del DiCaprio que anava pels puestos parlant a la gent, mira, tu tienes que hacer esto, tú lo otro, perquè va de guais i va a la ONU i explica les seves històries, no? Però va anar a la Índia i hi havia una, no me'n recordo del nom de la noia, una política d'allí que li diu, vale, no, si està molt bé tot el que m'expliques, però el que heu de fer és, primer de tot, ficar-vos com a exemple i baixar marxes vosaltres, perquè nosaltres aquí estem cremant biomassa per cuinar, estem cuinant, cremant merda. I que vinguis tu a dir-me que estic cremant massa carbó, doncs li semblava a la noia que li estaven prenent el pèl, òbviament. I a mi la resposta d'aquell noi que es va quedar, que no sabia què dir, em va semblar molt bèstia que allò realment entrés dins del documental i no ho tallessin. Perquè si aquella resposta no la van tallar és que no s'està avaluant el que aquell paio va contestar. O sigui, va contestar, ah, sí, però és que això la societat americana no ho permetrà mai. Nosaltres no baixarem mai marxes. Això està en el documental i ho podeu veure. Amb unes altres paraules, jo parlo així una mica més col·loquial, però la resposta va ser aquella. I es va quedar tan ample el tio. Aquest senyor va parlar a ONU donant discursos de lo que ha de fer tothom per en contra del canvi climàtic i no ha vist que la seva societat és la que a nivell històric té el rècord d'emissions. Aquí estem. Sí, quan jo dic que això és un drama, és que és un drama, perquè és que aquest és el punt on estem. Si tenim societats que són les que realment estan col·laborant, inclosa la nostra, fiquem Xina, fiquem Estats Units i uns altres que no col·laboren en el problema o l'han col·laborat molt poc, com per exemple les lleis del Pacífic, són les primeres que s'enfonsaran. Quan parlem de justícia ambiental no parlem només d'una lluita de classes, parlem d'un problema entre països rics i països pobres. És a dir, ells no han col·laborat en res però seran els primers que pillaran. La cosa és complexa, però quan el gran símbol mediàtic de la lluita del canvi climàtic als Estats Units te diu això, doncs te quedes una mica dient, vale, doncs aquest és el nivell, no? I per últim, i ja deixo l'Antonio, molta raó tens amb el tema, per exemple, estem amb la cinquena extinció massiva d'animals. Sí. O sisena, perdó. O sigui que, i això es comenta poc, i és canvi climàtic, o sigui, està en el fons tot interrelacionat. Ahir quan vam anar al Parlament amb el Marc pel tema de l'aprovació de la llei de canvi climàtic, sortia de forma massa, com es diu en català? Bueno, va sortir massa la frase de és el planeta que ens han deixat i hem de deixar un planeta superguai pels nostres fills. Si la visió aquesta antropocèntrica de que aquí només hi vivim nosaltres i tot és pels nostres fills. Ojo amb la quantitat d'animals que hem fet desaparèixer en aquests últims anys i els que estan en perill i els que farem desaparèixer, perquè això, com bé deia ell, aquí hi ha temes de feedback positiu, això serà difícil de parar i això continua endavant. Són temes que està bé que els tractem, és molt interessant que tothom tingui com a mínim una opinió creada i que ho anem treballant en aquests propers mesos, que jo crec que seran intensos a tots els nivells i per l'ecologisme dins de la CUP també. Quant de temps tinc? 5 minuts, però... Necessitaria una hora, així que agafeu-vos les orelles. En respecte als problemes de sostenibilitat, evidentment és un problema immens, és una cosa que requeriria un estudi molt aprofundit i pràcticament tota una escola només per això, perquè efectivament hi ha moltíssims que estan interrelacionats, però a més hi ha moltes vessants que caldria estudiar.
El tema dels canvis a Venezuela, que algú ha comentat en algun moment, el que està passant a Venezuela, entre altres coses, és que està decreixent la producció de petroli cru i s'està intentant compensar amb petrolis de molt baix rendiment, i és el que està fent és que s'està bàsicament escurant la possibilitat de sostenir aquesta societat, a part d'altres problemes polítics que evidentment s'estan basant en això. Voleu un estat? Això ja m'agradaria comentar en algun moment, no ho entenc, però bueno. Respecto a lo que ha dicho la compañera de distribución del consumo de recursos, hay una cosa muy interesante que creo que todos tenéis que saber, que ahora mismo el nivel medio de consumo de energía per cápita en el mundo es aproximadamente la mitad del consumo de energía que hay en España y aproximadamente una quinta parte de lo que se consume en los Estados Unidos. Para poder llegar a la verdadera sostenibilidad tendríamos que tener un nivel de consumo semejante al de México, ¿no? Y esto, bueno, pues eso solo a nivel de energía, si hablamos de otros recursos, esa es otra historia. Respecto a la Energy Wende, que alguien lo ha comentado, la reforma de la transición energética en Alemania. Alemania lo que ha hecho es pasar de producir aproximadamente un 4% de la energía mediante medios renovables a un 36%, que es lo que producen actualmente, incrementando un poco además el consumo de carbón. Lo que han hecho es quitar las centrales nucleares porque saben que hay un problema muy gordo con el uranio, cosa que en Francia, que no lo han sabido, ahora tienen desde hace 4 años siempre paradas el 25% de su parque porque no pueden suministrarlo, y luego pasa problemas como el que pasó este invierno de que no tenían suficiente electricidad. Los alemanes no son tontos. No han disminuido sus emisiones de CO2, lo que han hecho es quitarse el uranio, porque saben que el uranio es un problema muy gordo, aparte del tema del riesgo de la energía nuclear, ¿no? Evidentemente, yo creo que lo que hay que hacer es quitar las energías nucleares aquí y en todos lados, sobre todo por los grandes costes que va a implicar, grandes costes energéticos y otro tipo, que va a implicar mantener la contención de residuos durante centenares de miles de años, que es de lo que estamos hablando, con lo cual una mejor implantación de sistemas renovables, evidentemente, ya estaría de acuerdo, aunque habría que ver si lo que queremos es electricidad. Vale, esto lo voy a saltar. El ITER, un compañerit que a un únic reactor es podia suministrar a mitja Europa, no estan parlant de coses, no és això. La idea és que en aquest reactor es podria arribar a desenvolupar una tecnologia que ens donaria no sé quan. Hi ha un munt d'impossibilitats tècniques, una cosa també està molt discutida al meu blog, i sempre està dient que en 50 anys ho tindrem. El que està passant amb el ITER és que els endarreriments que s'estan acumulant per falta de finançament i perquè no resolen els petits problemes tècnics, alguns dels quals, pel que opina algun premi Nobel, no es poden resoldre mai, no s'acaba d'arribar a port. A la xarxa no se'n parla, per què? Perquè s'està veient que és una xurrada, com tantes coses. Ara vull anar a una cosa que és molt important, perquè en el fons relliga moltes de les coses que s'han comentat, i és el tema de la lluita de classes. És que efectivament el problema de la crisi energètica és un problema de lluita de classes, és que no ho he entès. És a dir, fins ara no s'ha fet absolutament res, vull dir, tot el que nosaltres podem pensar no ha afectat per res el desenvolupament de la crisi energètica, que no és una cosa futurible. El peak oil ja va passar, va ser fa 2 anys. Ara mateix estem patint com s'estem adaptant al peak oil. I aleshores el peak oil implica, entre altres coses, un repartiment de recursos, evidentment, cap a les classes més benestants, fins que això, si continuem amb el pla que ara mateix està traçat, acabi estant una cosa no feudal o una cosa d'aquest estil. ¿Vale? I en això es manifesta de moltes maneres molt diferents, però, entre d'altres, ja que algú ha comentat el tema de la prohibició dels cotxes de no elèctrics, a veure, és una cosa que està molt explicada al meu blog, donaria per parlar moltíssim. El cotxe elèctric mai serà una possibilitat de mobilitat de masses, per moltíssimes raons. Aleshores, és una cosa que està adreçada a les classes benestants, en una proporció que ni de lluny serà el 10% del que és actualment. Per nosaltres el que se'ns reserva és no tenir cotxe en absolut. És cap al que caminem. Es comença amb el car sharing i després és en el potasharing, vull dir, anem a pota. Entens? A banda de totes les transformacions que això implica, destrucció d'una indústria que ara mateix representa, és la principal indústria manufacturera del país i que a nivell d'Espanya representa el 8% de l'ocupació, doncs us podeu adonar el que significa. En realitat, tots els problemes que estem plantejant són ben coneguts per les elites i evidentment ells tenen els seus plans. Els que no teniu plans són vosaltres. Però el pla que ara mateix hi ha per fer front a un problema que ja és palès, que no és que sigui imminent, és que ja s'està produint, és bàsicament anar restringint. I què està passant? Aleshores, que al final la gent està quedant-se sense mitjans de subsistència. Una companya ha comentat el tema de no viatjar tant al low cost, tot això s'està acabant. Si tot el tema low cost, tot això s'està acabant. Ara el que anem és al mileurisme i al cincenneurisme i encara menys. I ara m'explicaràs quin mitjans de subsistència té una persona que guanya 500 euros al mes. Evidentment el que s'està produint és una pauperització de la classe mitjana. Perquè el que està passant és que, degut a la disminució de l'insum d'energia, que bàsicament és el que ens dona la capacitat d'augmentar tantíssim el treball, alguna companya, no sé què, no recordo qui era, no, però és el que has comentat tu, no? Que els nostres avis s'havien dedicat el 70% del seu temps a produir bàsicament els seus aliments, els seus mitjans de subsistència. Nosaltres no, perquè fem servir molta energia exosomàtica que ens fa la feina per nosaltres amb màquines, però si això mica en mica desapareix i... Si uns pocs acaparen això,
que bàsicament és el que està passant, és a dir, s'estan intentant emparar dels mitjans de produir la poca energia, que no és tan poca en realitat, que podem arribar a produir en el futur, i no ens deixen pilotar una transició en la qual garantim una utilització social de l'energia, en què tothom pugui accedir igualment i lliurement, aleshores, evidentment, tornarem a la situació dels nostres avis, perquè si ara vivim tan bé i no s'han de preocupar d'aquestes coses, és per tota l'energia que fem servir. De totes maneres, a banda de tot això, volia comentar, en algun moment s'ha parlat del tema del 100% renovable, i jo participo en un projecte, que és el projecte Medeas, que és la primera vegada que la Comissió Europea, és curiós, financia un projecte en el que s'esmenta explícitament el tema del picoll, del creixement dels recursos, i bàsicament s'estan finançant amb altres 10 grups de recerca europeus, vale? Per crear un model, que el que estan portant al desenvolupament és el grup de la Universitat de Valladolid, que és un grup molt potent, en el que bàsicament s'estudia com diversos escenaris de transició tenint en compte canvi climàtic, indicadors socioeconòmics, com fer la implantació de renovables. Sabeu quina és la primera conclusió que presentaran a Madrid al setembre? Encara serem al mateix país, en principi, no? Doncs, saps quines són les primeres conclusions de l'estudi? Que segons el camí que tu intentis posar-te per fer la implementació de la transició 100% renovable, pots col·lapsar. Aleshores, s'ha de calcular molt curosament com volem fer aquesta transició. I, evidentment, no serà el mercat que ho reguli. És que aquest és el problema més profund, és que aquí, al final, hem de tenir en compte una cosa que és molt clara, és a dir, prohibició. Sí, clar, és que s'ha de prohibir. Perquè el que ara tenim és el lliure mercat, que el lliure mercat no és un mercat lliure, és un mercat natural, també ho he explicat mil vegades, que bàsicament el més poderós imposa les seves condicions per exclusió del mercat, per mitjançant un munt de mecanismes dels altres. Hem de prohibir, clar que hem de prohibir, és que si no ho prohibim estem fotuts. I aleshores hem de traçar uns camins concrets a seguir, que hem d'estudiar quins són, i evidentment amb prou autocrítica, per si ens adonem que s'estan desviant, corregir-los amb prou cura. I per acabar, volia fer un comentari respecte al que ha comentat el company sobre les models que proposen els economistes per al tema de com podem fer servir la nostra bateria de carboni. Jo no sé si hem de deixar una cosa tan important com el clima als economistes. Ens podem refiar? Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots, especialment a en Salvador i a l'Antonio per el debat que hem tingut avui aquí. Crec que és una bona primera pedra, no?, per seguir debatent sobre això i posant les bases de què volem ser com a moviment polític. Segurament la ciència ha estat relegada al capitalisme en els últims anys i crec que ha quedat palès que els ecologistes i els científics ens hem d'empoderar i formar part dels polítics que han de prendre les decisions, no els economistes. I bé, moltes gràcies a tots.